Jag känner en båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp. Amb 25 anys d'història, el Velòdrom d'Horta va celebrar aquest especial aniversari amb un esdeveniment a l'alçada. Jag känner en båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. L'emblemàtica instal·lació olímpica ha estat seu durant el cap de setmana de les Festes de la Mercè, de la primera edició d'una competició que vol consolidar-se en els propers anys. Parlem de la Copa d'Europa de Ciclisme en pista que, sota el nom del Trofeu Ciutat de Barcelona, en la seva tercera edició, va reunir a l'el·lipse de la fusta portada del Camerun més de 120 pisters procedents de 15 països en una reunió de 3 dies al ritme de campions del món, campions europeus i medallistes olímpics. Aquesta competició ha estat possible gràcies a la iniciativa de la Unió Europea del Ciclisme materialitzada pel Club Català Catalunya Team, amb la col·laboració de totes les federacions ciclistes implicades, des de la internacional a la catalana, passant per l'espanyola. El programa de 3 dies incloïa diverses finals dividides per especialitats. Començant pel concurs masculí, fou a la persecució individual on va arribar un dels èxits espanyols de la mà del medallista olímpic Toni Tauler, qui va ser plata superat per l'italià Marco Coleda, qui ja venia amb les millors referències a la prèvia. Un dels protagonistes de la competició, el polonès Piotr Kasperkiewicz, fou bronze. A la puntuació masculina, el també polonès Rafał Ratajczyk va endur-se l'or en una cursa vibrant on la plata i el bronze es va decidir al darrer moment entre els italians Angelo Giccone i Elia Viviani. El nivell de la cursa s'explica quan el quart classificat fou l'actual campió del món d'escratx, el francès Morgan Nesky. Hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en båt. Un altre èxit polonès arribà a la velocitat per equips, superant el trio alemany i el del Moscou Track Team. Jag trodde aldrig att jag hade så fel. Men när Anna skrev och sa jag är ingen båt. Jag är en väldigt El tercer triomf polonès es produïa a la persecució per equips, marcant un 4.14 per batre amb una contundència al quartet italià. L'equip espanyol, entre ells el català Sergi Escobar, fou tercer superant a Bèlgica a la lluita per entrar al podi. Seguidament, es va disputar un molt emocional scratch decidit a mateixa línia de meta amb èxit per l'italià Fabrizio Bragion sobre el polonès Rafał Ratajczyk i l'espanyol Albert Torres, un jove píster que es va debatre entre els millors a una cursa de gran nivell. Destacar a més l'estrena del jove Sergi Carrera del Catalunya Team anfitrió. La sempre esperada final de Keirin fou per l'alemany René Enders, qui va llançar a l'esprint a una volta del final, mantenint-se primer fins meta sense donar opció al polonès Kamil Kuczynski i el grec Christos Bolikakis. Tot i no arribar a la final, el representant del Catalunya Team, Idmar Esteban, va tenir gran presència a les rondes prèvies. El mateix Kuczynski es penjaria poc després l'or en el quilòmetre davant el francès Michael d'Almeida i l'italià Francesco Sessi. La darrera jornada va tenir un parell de finals masculines. La primera, la vella prova de l'americana. En un escenari on cap equip va poder prendre volta, el millor duet fou el de Fiamme Azzurre, format per Alex Butazzoni i Angelo Ciccone, que va batre els polonesos Lukas Buczko i Rafał Ratajczyk i els francesos Morgan Nesky i Julien Duval. L'última final del programa masculí fou la de velocitat, on els alemanys van copar les dues primeres places amb Robert Forstermann i René Enders, amb el polonès Adrià Teklinski tercer.
Els tres velocistes del Catalunya Team, Idmar Esteban, Alfred Moreno i Adrià Sabater, un jove valor que es va estrenar a l'èlit, també van prendre part a aquest torneig. Atenció, comença la prova. La competició femenina va tenir la seva primera triomfadora en el nom de la basca Lady Olaverria, podi a Pequí, qui es va dur la victòria de persecució superant l'anglesa Heina Maiho. Tercera es va classificar la polonesa Edita Hasinska. A l'escratx, les italianes dominaren amb Valentina Scandolora en campiona i Silvana Guarischi tercera. Per mig es va situar la francesa Pascale Geulans. El domini italià a l'escratx va tenir per engó a l'alemanya la velocitat. La velocitat femenina es va saldar amb triomf per Kristin Much, antiga campiona mundial de Keirin, i plata per a Miriam Welte amb la italiana Elisa Frisoni a distància. El segon or de Valentina Scandolora fou a la puntuació superant a la russa Anastasia Chulkova i Leire Olaverria en la seva segona medalla de la competició. La campiona d'Europa, l'alemanya Miriam Welte, fou la més ràpida parant en crono dels 500 metres, deixant segona a l'italiana Elisa Frisoni i tercera a la russa Victoria Baranova. En aquesta cursa disputada en forma de contrarrellotge, la representant del Catalunya Team, Helena Casas, fou quarta, el seu millor resultat de la competició. Salida! Novament, la parella Welte-Muche va dominar ara la velocitat olímpica davant Polònia i Itàlia, que van completar el podi. A la darrera jornada, el magnífic duet vingut d'Alemanya també va deixar la seva senya. Fou a la final del Keirin, on Muche va fer valer la seva condició de campiona mundial davant la italiana Elisa Frisoni i novament Welte. Per la seva part, Helena Casas va guanyar la seva sèrie matinal i fou tercera a la final B d'una competició que va tenir també a la jove Alba Díez. Un parell de moments emotius van esdevenir el darrer dia. La presència de Pasqual Maragall, alcalde de Barcelona durant la construcció del velòdrom, va revolucionar la sessió matinal. Per la tarda, el grup de ciclistes paralímpics del Catalunya Team, Ramon Álvarez Atanas, Juanjo Méndez i Raquel Acinas, van fer una petita exhibició amb l'entrega d'un record pels dos darrers èxits als campionats del món. Aquest petit respir al programa competitiu va obrir la recta final d'aquesta Copa d'Europa, el moment que va servir per donar l'àmfora del trofeu Ciutat de Barcelona a la selecció de Polònia, el millor equip d'aquesta primera Copa d'Europa de la història. Pensem doncs, que és un gran esport, amb la modalitat de pista molt, i que cal anar apostant, cal anar seguint perquè realment tingui la recompensa als ciclistes que es dediquen a aquesta modalitat, que també és d'un gran esforç. A partir d'aquí, la valoració que fem des de l'Ajuntament és que dintre del programa divers d'esports, que inclús aquesta fi de setmana estem fent, un dels que té més relleu és aquesta Copa d'Europa.